Recapitulem i fem un pas enrere en el temps. Anem a la desfilada de la tarda de Santes de principis de la dècada dels 70. Són les filmacions de Matías Paloma. Tornem a la plaça dels Caiguts, com s'anomenava la plaça de les Tereses en aquella època. És allà on veiem grups de majorets convidades a la festa major. Les ballarines de Mataró encara no havien estrenat la nova indumentària. És per això que les veiem amb casaca vermella, faldilla blanca i un llarg barret al cap, també de color blanc. La jove Enriqueta Lum dirigeix les majorets de Mataró sortint de la plaça en direcció al carrer Montserrat. Darrere d'elles hi venen les bandes de músics i més grups de noies ballarines d'altres ciutats, com ara Sabadell, Mollet del Vallès o les Franqueses del Vallès. Inclús algunes provinents de poblacions del sud de França. Tota la desfilada repeteix l'itinerari anteriorment comentat per la Carme Capafons, des de la plaça dels Caiguts fins al camp de futbol del Mataró. La Teresa Castilla, una de les capitanes de bandera, indica amb diferents gesticulacions i cops de xiulet les coreografies que s'han de fer i que cal oferir als mataronins que pacientment se situen al llarg del recorregut. Ja més amunt, un R8 ben guarnit amb tot tipus de floritures acompanya la marxa a l'altura de l'Escola Valldemia. És a l'avinguda Tercio de Nuestra Senyora de Montserrat, en direcció a la plaça d'Espanya. Els acompanya en Laureano Casas i la petita banda de música. Una evidència clara que aquestes imatges que veiem avui són de diferents anys és la construcció del conjunt dels blocs d'edificis de la plaça d'Espanya. A la banda dreta de la filmació veiem el final de la riera amb un solar buit protegit per un mur de pedra. En la seqüència següent veiem aparèixer la construcció amb una estructura bastant avançada. L'autor de les imatges, el senyor Paloma, havia agrupat les seves filmacions pels esdeveniments de les Santes i va editar el fragment de les majorets en una mateixa bobina de cinema. És per aquest motiu que creiem que el conjunt d'aquestes imatges va ser enregistrat durant la Festa Major de les Santes del 1972 i el 1973. En aquella època era habitual incloure dins dels actes de la Festa Major un espectacle infantil de varietés, on no hi podien faltar les actuacions dels pallassos, els mags i els números de malabars. Tot un reguitzell de personatges de circ que esporàdicament feien pujar a l'escenari alguns dels assistents per fer-los partíceps dels seus numerets, tant si era per posar a prova les habilitats d'un cowboy amb aspecte de personatge d'espagueti western, com per fer aparèixer coloms de sota del barret del mag. També era habitual sorprendre i fer riure a l'espectador amb les acrobàcies d'alguns animals ensinistrats, com aquesta parella de mones guarnides amb pantaló de peto i samarreta de ratlles. Una imatge per la història i difícil de trobar avui en dia, on segurament posaria en peu de guerra les associacions de defensa animalista. Som a l'any 1976. Gràcies a aquesta filmació familiar d'en Josep Maria Esquerra, podem veure la sortida d'ofici i la solemne processó de les relíquies de la Santa Juliana i Semproniana. Encara no feia un any de la mort del dictador Francisco Franco i la presència de símbols feixistes encara era present a tot arreu.
A la façana de la Basílica de Santa Maria podem veure-hi l'estampa de la falange i la següent insígnia: José Antonio Primo de Rivera, caídos por Dios y por España. La bandera d'Espanya també seguia onejant arreu i omnipresent en totes les simbologies. El petit Martí Esquerra, que en el futur esdevindria cap de colla dels capgrossos de Mataró, és portat en braços de la seva mare, tot contemplant la dormida de migdia de la família Robafaves. Eren temps de transició postfranquista. El camí cap a una feble i maquillada democràcia que ja coneixem feia córrer de boca a orella la popular frase «los mismos perros con diferentes collares». Poc abans dels anys 80, un grup de joves vinculats al foment mataroní van portar aires de renovació i noves propostes per la nostra festa major de les Santes. Soc la Carme Roig, neboda de Joan Roig. El meu tiet filmava amb Super 8, li agradava molt la muntanya i cada vegada que hi havia esdeveniments com les Santes aquí a Mataró, li agradava molt filmar per tenir records. En Joan Roig és l'autor d'aquestes imatges. Ell va ser gimnasta i acròbata del grup mataroní Els Quatre Perucci. Va ser soldat del bàndol republicà durant la Guerra Civil Espanyola i el van empresonar durant els anys de la postguerra. Era treballador del tèxtil, aficionat a la muntanya, al cinema i la fotografia. Durant els anys de la seva jubilació va realitzar multitudinàries filmacions d'activitats i festes de la ciutat, imatges que avui també en podem gaudir. Les pel·lícules del meu tiet són dels anys 80 i coincideix amb la visita de l'expresident Jordi Pujol amb una festa de les Santes de Mataró. I podem veure les figures com eren en aquella època i el grup de majorets que van haver-hi després de l'Enriquet Alum. El meu tiet no tenia fills i li feia molta il·lusió filmar a tots els nebots durant la festa major de Mataró. En Joan Roig es va casar amb la senyoreta Teresa Pagès 2 vegades. Diem 2 perquè precisament el primer matrimoni que va fer la parella de manera civil va ser anul·lat pel règim franquista. El segon matrimoni, doncs, el van haver de contraure davant de Déu i l'Església Catòlica. La impossibilitat per part de la parella de concebre fills va fer que la seva màxima il·lusió se centrés en els nebots i els descendents familiars, motiu pel qual Roig aprofitava per filmar-los durant les activitats infantils de la festa major, com l'actuació de Xesco Boix, que veiem a la plaça de Santa Anna. La família Robafaves i els nans corren per la riera amunt a ritme del flabiol de Quirze Peric. Es dirigeixen a la missa de les Santes del dia de festa major. Som a l'any 1975 i després de la deixada a anar dels coloms, s'inicia, com ja és tradició, el seguici pels carrers del casc antic. A la cantonada ja no hi distingim la botiga o drogueria Fiter, amb l'inici de les obres de la futura botiga Jofre. Podem observar com encara cap dels nens ni adults porten la samarreta identificativa de les Santes i la banda musical que acompanya el seguici és la Sociedad Musical de Cejín. Som a la tarda de la Diada de les Santes de 1977. L'Elisenda Roig, neboda de l'autor de les imatges, juga amb un molinet de vent des del seu cotxet. Les majorets desfilen per Santa Anna i la Riera amunt acompanyades de colles de castellers i bastoners. Van cap al camp de futbol per fer les respectives exhibicions.
Ens trobem a la típica passejada del Dia de les Santes. En Miquel Oliveres explica que aquest acte va substituir la processó i així les majorets, les bandes de música, les petites colles de bastoners i castellers van acabar substituint els actes religiosos. En aquella època, les majorets ja no formaven part del grup de l'Enriqueta Lum i la seva presència durant la festa major aixecava recel i discrepància. Molts mataronins ho veien com un esdeveniment folclòric importat de fora i que res no tenia a veure amb les tradicions populars més properes. Les noies vestien amb una indumentària molt diferent a la inicial. Portaven un conjunt de roba texana i un barret de cowboy de color blanc. Segons les informacions d'una de les noies membres del grup, la Dúnia Egea, les dues noies que apareixen en pantalla, la Neus i la Paqui, capitanejaven el grup que aleshores rebia el nom de les Majorets del Maresme, sota la tutela del promotor d'espectacles Guillem Poquet. Anem cap a la platja. Les imatges que veiem en aquests moments evidencien un concurs de construccions de sorra. Inclús n'hi ha que s'atreveixen a imitar el camp del Barça. Coca-Cola, El Correo Catalán i Mobilet són les marques comercials que patrocinaven l'acte de davant les cases del Callao i la Torre Maresme. A l'Entarimat, tot a punt. Una entrega de premis per als guanyadors amb trofeus i joguines de l'època.